Bon dia, dia 13, el dia després del Pilar i de una sèrie d'aconteixements que anirem comentant. De la Festa Nacional. De la Festa Nacional, Dia de la Raça, Columbus Day i diversos noms que té, l'Hispanitat. Sí, la raça, el Franco, el que, no va, que va ser el que la va titular així, no va mai aclarir quina raça. Perquè ui, no sé si era la raça Atahualpa Yupanqui, o era la raça Inca, o el de la raça, o era la raça cèltica, la llibre, no sé. Era això, el Franco, ja saps que era un home d'idees sí, obertes. Sí, sí, sí. Escolta, jo va fer una pel·lícula que es deia Raça. Parlant, sí, que ell va ser el guionista, sí, i va firmar amb un pseudònim, que ara no me'n recordo sí, quin era, sí, sí, sí. I va escriure aquesta d'això i va fer una pel·lícula que es deia Raça. No, sí. Que era, t'entres tu, un competi de les carcúndies més elevades. Sí, sí. Em sembla que la va fer l'Alfredo Mayo. Sí, senyor. Que durant, Alfredo Mayo feia sempre de militar nacional. I que, per tant, va diguem, de ser... Esclar, es va exhibir a tots els cines, no sé si amb gaire èxit, però evidentment tots la van passar. Sí, sí. L'Alfredo Mayo, que era un guaperes de l'època. Tots la van passar i tothom se la va passar, sí. La majoria. Certament. Escolta, encara que les coses han canviat, a Catalunya no han canviat pas tant. Semblava que hi anava bé, com és lògic en qualsevol democràcia, un enfrontament, sinó un intercanvi d'opinions, sí, un debat entre els dos principals partits, que no deixen de ser encara el PSC i Convergència. No? Els altres partits es queixaven, un entre dos no val, jo també hi vull ser-hi, però bueno, bàsicament era això, però ara sembla que s'ha trencat perquè el Montilla ho volia fer en castellà. Sí. A Catalunya volia fer un debat en castellà. No s'ha trencat per això. Aviam, lo ridícul és que ho volgués fer en castellà a Catalunya. És com si doncs, escolta, el volguessin fer en castellà a Finlàndia, jo ho sento molt, vull dir, estem a Catalunya, estem a Catalunya, les eleccions aquí, i la gent que viu aquí entén el català, encara que no ho parli. I tenim un idioma, i normalment el ciutadà de Catalunya, que és l'home que viu i treballa a Catalunya, o la dona, o el nen, o la iaia, o el mossèn, doncs aquests normalment l'entenen, si estan treballant de fa temps. Per tant, a mi xava que el Montilla, no sé com s'ho miren els seus tècnics. El pitjor és que no, aviam, el trencament no és perquè convergeixi, no, el trencament és el Montilla que trenca, perquè diu que el Felip Puig l'ha faltat perquè ha dit que això era un atemptat contra la intel·ligència dels catalans. I evidentment ho és. O sigui, aquest senyor dirà el que vulgui, l'honorable, però ho és perquè, esclar, que no ens porti a vendre ara també. Ara, si no vol, que ell no té la facilitat de paraula, que és una cosa que la mare naturalesa no l'ha dotat, l'haurà dotat d'altres virtuts, però aquesta no. Més o menys. Llavors que renunci en el debat, però no amb excuses de mal pagador. Que digui, mira, no vull el debat perquè no em veig a cor de debatre una cosa, diguem, de diàleg en directe, no? Pitjor seria dir si el vull en castellà perquè és el meu idioma matern i m'expresso millor. I això, bueno, esclar, no és polític. I patern. Matern, patern, aviatern, també. Sí, per totes les bases. Ai, Déu meu, aquesta Catalunya. Sí, bueno, doncs això seria respecte a Catalunya, respecte a la festa del Pilar, doncs es va fer una festa institucional, que és el desfile. Per mi són uns actes, són coses institucionals, però absolutament, com te diria jo, antiquada, una cosa que, perquè clar, això ho fan els grans dictadors per exhibir les seves armes. Ara ho han fet a Corea. Ho han fet a Corea del Nord, per exemple, o bé es fa, no solament a Espanya, sinó en molts altres llocs, per exhibir uns uniformes més o menys exòtics, amb gorres de moro o amb capes blanques, i altres carregats de medalles, passejant gent amb una cabra, que aquest any no era cabra sinó cabró, en el millor sentit de la paraula, perquè esclar, tenia unes banyes així, i això no ha sigut mai propi de les cabres sinó del mascle. Les banyes més grosses sempre són el sí, mascle, sigui de l'espècie que sigui. Si l'espècie està estada, en aquest cas era, doncs era el mascle, no era cap cabra sinó totes les espècies. Però independentment d'això, doncs es va produir una sèrie de manifestacions dirigides bàsicament al president del govern, sí, que, sí, sí.
que evidentment els agradi o no, està fet per la ultradreta, perquè amb el Zapatero se'l pot xiular tot arreu, amb un acte universitari, amb un acte doncs, que es presenti a fer un míting, amb un no sé què, amb un, però no amb un acte que et sembla tu institucional. El van posar com a xupador d'òmine. Però, aviam, és que la gent aquí ha perdut les perspectives. A mi que em perdonin els senyors de dretes i ultradreta i d'esquerra i d'ultraesquerra i tal. Aviam, hi ha un respecte institucional, hi ha un moment i un puesto per cada cosa. Llavors, aviam, amb tots els meus respectes, jo no sóc ni militarista, ni m'agraden els desfiles, ni sóc monarquista, ni em més simpàtic el senyor Zapatero, ni li reconec gaires virtuts polítiques. Caram, quina temporada, no? Però, cuidado, però, cuidado. Es necessita un respecte institucional. Allà hi havia el jefe de govern, hi havia el jefe d'estat, i hi ha altres llocs, hi ha altres moments per fer les d'això que vulguis, i d'això que no es pot fer és no deixar ni parlar la gent pitant i d'això. No, i a més quan anaven a fer allò que fan l'homenatge als caiguts. Sí, sí, ni els morts, ni els morts. Van respectar els morts. No van respectar ni això. Que aquest respecte als morts sempre és amb el guerrer que ens defensa, no? Que t'hi posen llaurers i coses, el paleta que ens fa les cases i cau i s'estavella amb aquest... Hi ha dues coses que el llaurer només funciona en dos casos, amb els pobres morts per la pàtria, que el llaurer sempre se'ls dona destemps, i amb l'estofat, que és l'únic que el llaurer compleix la seva funció tal com la té que complir. Sí, sí, però això pot ser més o menys veritat, però aquests homenatges, que en qualsevol cas, independentment de més o menys idees, doncs es anava a fer d'una forma això institucional, fet pel cap de l'Estat, el Joan Carles de Burgo, doncs en aquells moments doncs, Zapatero Divisió, que se li pot cridar, si li han cridat hasta els sindicats. Saps el pitjor que és d'això? Aviam, si això ho analises amb fredor, veus el següent. Fa dos dies aquí, a la vaga, hi va haver-hi unes manifestacions d'uns desaforats, uns nanos antisistema, que es diverteixen trencant coses i tal. Els de Madrid eren senyors amb coll i corbata, senyores amb abrics de pell, no perquè no és l'època, no feia fred, però amb vestits de cert preu i certa elegància i tal. Els extrems es toquen. Sí. Els extrems es toquen. Un falta de respecte institucional i de respecte al ciutadà per part dels antisistema i per part de la ultradreta. I aquí tenim altra vegada els extrems que fan com el llucet aquell, rodonet, amb farinadet. Com deia en Samuel Jardí el Portela, los extremeños se toquen. Los extremeños se toquen, gràcies a Déu, i sí, les extremelles, i a més, doncs, els extrems es toquen. I això ha passat tota la vida. I esclar, aquestes coses institucionals, com si ara que ve el papa aquí, doncs si passeja pel carrer i el xiulen, doncs mira, passeja pel carrer. Però si evidentment els que el volen xiular aprofiten que està aixecant per consagrar la missa dintre la Sagrada Família, i se n'hi han colat uns quants, i una vegada l'home està allà amb el seu vi i la seu pa per fer la cerimònia pròpia dels cristians, allà el comencen a xiular, fora el papa, sinvergüenza, dimissió, doncs molt mal fet. No, dimissió no, això seria una falta d'informació terrible, la dimissió del papa, papes no dimiteixen. Bueno, però seria, i el Zapatero tampoc. Però això seria fora de lloc, igual que dèiem. Clar, no toca fer-ho quan l'home està consagrant el que ell creu que consagra. Ara, si es passeja pel carrer amb el papa mòbil i hi ha uns quants allà que no sé si passarà i volen passar pancartes, vull dir que procurem ser objectius. Escolta'm, des de notícies ara potser una mica internacionals. Hi ha una avalanxa de la dreta que s'ho vol cada tot després d'haver-ho destrossat tot. Bueno, no, hi ha un avanç de la dreta. Fins a l'extrem que el Soros, que és un dels grans milionaris americans, per cert, que s'ha fet milionari gràcies a les especulacions mundials, diu que no pot... No ho sé, jo no tinc informació del George Soros. Jo sí, sé perfectament qui és. No sé si és un especulador o com el Carter Berenca Coets. No, és un d'aquests que es dedica, doncs, que igual, doncs, és un del mercado. Igual també a fer punyetes, ell, la bolsa d'Espanya. Aquest, el que sí és veritat, que... El George Soros, molt famós. Va invertir, amb la que em va ajudar l'Obama, de forma tal, ha fet donacions per coses d'energies renovables pel mitjà, pel medi. Sí, diguem de va tornant al món i molt del que se li ha quedat. Aquest senyor li han dit que com es pot evitar aquesta avalanxa de l'altre, no em puc posar davant d'una avalanxa. Diu, com s'ho prendrà si es perd la majoria demòcrata del Senat i a la Càmera de Representants i tal?
Diu, és una avalanxa, és una avalanxa. És una cosa que i està aquesta clara. Avalanxa dreta és de tot el món, perquè Europa, a Viena el dilluns van guanyar un partit ultradretà a l'Ajuntament de Viena. A Suècia han guanyat 20 diputats a la Càmera de Diputats. I a Holanda. Està avançant. El Sarkozy té de posar els predicaments de la dreta perquè no se li en vagin. Sí, és un fenomen per això que sempre ha passat quan les coses van mal dades, però que no s'entén. Perquè, aviam, en un moment de crisi i de crisi fortíssima... Com que ens avisa que s'acaba, volia fer el resum. Fins fa poc es deia que els estats, com el dir tots junts i fer-ho bé, tenen de controlar en certa manera els mercats. En canvi, s'ha invertit absolutament el terme i són els mercats que controlen els estats. I els diuen, cuidao, fes-me això, fes-me l'altre, no sigui que m'enfadi. No? I això, aquesta volta, i als Estats Units s'està provocant de tal manera que l'Obama... Aquí a l'Ull Crític va començar a parlar del Tea Party quan no se'n parlava enlloc. Aquests sí. Moments és un moviment ultradatat que supera inclús la ideologia del propi dels pobles republicans, sí, sí. Però que evidentment serà una avalanxa que aquesta Escolsoro diu que no pot parar. L'organització ens diu que se'ns acaba el temps. Doncs jo només volíem parlar una mica, però desitjo que pugin els 30 i pico a dalt. I han pujat uns quants, els no? Els Atacama, tots els miners acabin avui doncs a fora. Reixits a fora i amb bona salut per tots plegats. I que no tinguin d'anar més a les mines i que aquí, si és com a Espanya, passin per les diverses televisions explicant les els únics que es poden dedicar a les mines, perquè és molt saludable, són els argentins. Que una mina és una noia. Això sí, mira, vas guapa, exacte, no, guapa no, vas linda. Vas linda. Doncs, si tenim d'acabar, bon dia a tothom. I fins la setmana que ve. Això ho procurarem. Que estigueu bonets, que deia.